El turisme familiar representa en temporada alta un 45% dels visitants de Catalunya. Aquest és un dels mercats que més creix cada any i que més potencial té. Amb les jornades Hola Família, l'Agència Catalana de Turisme busca l'objectiu d'oferir unes portes obertes en diverses destinacions de costa i muntanya d'arreu del territori català. Enguany serà del 7 al 9 de juny i hi participaran 26 destinacions. 7 d'elles són del Camp de Tarragona, com Salou, la Pineda o les muntanyes de Prades. En aquesta ocasió, els allotjaments ofereixen a les famílies un 2x1 i, a banda, s'han organitzat fins a una setantena d'activitats, o bé gratuïtes o amb un 50% de descompte. Amb tot, es vol que les diverses empreses turístiques de Catalunya s'especialitzin i creïn productes en turisme familiar i, a banda, promocionar el territori. Que aquestes destinacions ho posin fàcil i facin els possibles per orientar-se cap a aquestes famílies que viatgen amb nens petits durant períodes de vacances escolars o durant aquestes escapades familiars durant la resta de l'any. I la voluntat és que, per tant, l'àmbit públic faci els esforços perquè tota la part, diguem, del servei públic i de l'entorn de la mobilitat estigui adaptat a les famílies amb nens i, de la seva banda, també l'àmbit privat faci el possible per oferir propostes de productes i serveis adaptades a les necessitats de les famílies amb nens petits. Aquesta nova edició té com a temàtica les llegendes i les històries mitològiques de cada territori. És per això que s'ha creat una aplicació mòbil on els més petits podran caçar éssers mitològics amb l'objectiu d'aprendre la història i cultura d'aquell lloc que visiten. Per trobar totes les empreses que s'han sumat en aquesta edició i més informació, es pot consultar la pàgina web www.catalunya.com.